Això va ser una idea d'uns alcaldesses i uns regidors de l'Ajuntament i van començar el 2011 a veure si podia anar això de la flor, podia anar en auge, per traure uns diners i cada any pues, ha anat pujant. El començar i l'acabar depèn de la meteorologia i depèn del temps, si fa bo o no fa bo. Dura uns 21 dies, més o menys, però enguany hem començat més aviat. Hem començat el 28-29 de febrer i vam començar. I ja el 22 de març ja segurament que ja s'haurà acabat. El fruiturisme és donar a conèixer lo, primer el territori, el patrimoni del poble, la flor, que ja ho veieu que és molt bonica, visites guiades, ja ho veieu, ve autocars, ve crios de col·legi durant la setmana, els fins de setmana ve molt jubilat, molta gent de fora, tot Catalunya ve aquí, a Aitona. A l'estiu farem visites guiades que podem vindre a saborejar la fruita bona que tenim a Aitona, que és la més bona del món, ho he de dir, i sabran el que és el gust de la fruita natural. I que vingui, esperem que vingui més gent i que la provo. I treballants voluntaris, crec que som, quan estem tots treballant els fins de setmana, 50 o 60 persones. S'afegeix els fins de setmana, s'afegeix molta gent voluntària a ajudar. L'any passat crec que va vindre uns 20.000 persones. Enguany jo crec que el superarem de llarg.